17 dotacions dels bombers de la Generalitat treballen a hores ara en un incendi forestal a Xerta a prop d'unes naus industrials a la C-12. De fet, una de les naus també crema. L'avís al 112 s'ha produït poc abans de la una del migdia. El cos dels bombers ha aconseguit frenar el flanc dret, mentre que el flanc esquerre s'hi fan en descàrregues perquè no avance. De les 17 dotacions, 5 són aèries que treballen en dificultat per la proximitat de la central elèctrica. No hi ha afectació a la C-12 ni a les cases properes.